tots els assistents que han vingut en aquesta sessió, alguns dels que ja sou, formeu la massa crítica d'aquests fòrums, i els que veniu avui per primera vegada. Crec que és una sessió segur que serà molt interessant, perquè el senyor Giró, jo crec que és interessant per moltes coses, però sobretot en dos aspectes. Primer, perquè és el director de la Fundació Bancària La Caixa. Llavors, la Fundació Bancària La Caixa, doncs, és l'única entitat, a menys a nivell de Catalunya, del seu sector, que ha resistit la crisi i, a més, des del punt de vista del tercer sector social, ha mantingut la seva aportació a l'obra social durant tots aquests anys, que no era allò segur, que això no és una d'aquestes coses que dius no se li dona importància. Nosaltres li donem molta importància a que en uns moments en què per tot arreu hi han hagut rebaixades, retallades i problemes i tal, la Fundació La Caixa, doncs, hagi mantingut la seva aportació a l'obra social d'una manera constant, i crec que aquest any fins i tot augmenta una mica, amb la qual encara ens anima més. No sé ben bé si és a causa del Brexit o a causa de la nova presidència americana, però la qüestió és que en prenem bona nota. Però, a més, el senyor Giró, com a persona del món de la comunicació de sempre, com a periodista i com a director de l'àrea de comunicació de la Caixa, del grup de la Caixa en general, doncs és una de les persones, encara que ho dissimuli, més ben informades d'aquest país, i això també és bo, perquè nosaltres aquí som persones que llegim els diaris, sentim la tele, estem condicionats pels mitjans constantment, i tenir interpretacions autèntiques i informacions amb autoritat, doncs, és important. Bé, en qualsevol cas no em vull allargar, perquè la sessió es tracta de sentir el nostre ponent d'avui i després de poder fer una estona de diàleg, com sempre. Per tant, li dono la paraula al senyor Josep Oriol Pujol, que ens presentarà el ponent d'avui, senyor Jaume Giró, al que li agraeixo molt, molt, que hagi vingut. Gràcies. Moltes gràcies. Bona tarda. Crec que és la primera vegada que des de la Fundació acceptem presentar un dels ponents en el Fòrum Social Pere Tarrés al País. Però és que els que coneixem el Jaume Giró sabem que no és fàcil dir-li que no. I és, doncs, per la nostra amistat, per aquest estil tan seu entre captivador i ferm, que ni ho vaig intentar quan va proposar-me de fer-ne la presentació. Ens vam conèixer l'any 92, recent acabats els Jocs Olímpics de Barcelona, en el curs de diplomats de Direcció i Administració d'Empreses d'ESADE. Van congeniar ràpidament, i també amb el bon amic Manel Bernades, avui secretari del patronat de la Fundació Pere Tarrés i en aquell moment un alt executiu del Banc Central Hispanoamericà. Jaume Giró completava a ESADE la formació de llicenciat en Ciències de la Informació, cursada a la Universitat de Navarra, i ja apuntava una carrera d'èxit professional. La combinació d'una alta capacitat, perspectiva i ambició feien presagiar un futur d'elevades responsabilitats. Aquestes qualitats són perfectament compatibles amb el sentit de l'humor i l'afecte en el tracte, del qual ens en queden molt bons records, com va ser l'haver de canviar les quatre rodes d'un Seat Panda mentre ens cronometraven i competint amb altres companys del mateix curs. I vam quedar segons. Jaume Giró combinava en aquella època la formació amb la Direcció de Relacions Externes de Gas Natural. Giró és el responsable de la coneguda papallona com a imatge corporativa del grup Gas Natural, del que poc després d'acabar la formació passà a ser director corporatiu de Relacions Externes, cap del gabinet de presidència i només en 32 anys membre del comitè de direcció del grup. De Gas Natural fa el salt a Madrid, concretament a la Direcció General de Comunicació i Gabinet de Presidència de Repsol. El càrrec li comporta altres responsabilitats, com la presidència de Petrocat o participar en el Consell d'Administració de Petronor. Els 5 anys d'estada a Madrid no l'allunyen per a res de la seva estimada Barcelona.
del seu despatx del Passeig de la Castellana, com apuntava abans el senyor Antoni Millet, podia sortir amb claus interpretatives de la realitat catalana que vivint a Barcelona se t'escapaven o desconeixies del tot. I el març del 2009 s'incorpora definitivament al grup La Caixa, primer com a director executiu a les àrees de comunicació, marca, patrocinis i relacions institucionals, després com a director general adjunt a La Caixa, on viu tota la transformació del sistema bancari i de les caixes d'estalvi catalanes. El juny del 2004 és nomenat director de comunicació del grup Criteria Caixa i director general de la Fundació Bancària La Caixa, un dels llocs de treball segur més desitjables per a un directiu, ben segur que no exempt de dificultats i de problemes, però alhora doncs, amb el que significa poder contribuir al creixement d'un país i especialment doncs, els col·lectius més febles o de la recerca i de la cultura. Crec que no té massa sentit explicar en aquest auditori el que fa l'obra social de La Caixa ni l'estil que li va imprimir en Giró. Renovació, concentració d'esforços, visibilitat dels febles i del compromís que hi té la Fundació Bancària La Caixa. De forma discreta, sense estridències, però ja hi està deixant la seva empremta. Simultàniament als càrrecs professionals, també té voluntat de contribuir socialment, de comprometre's. Així assumeix responsabilitats com la presidència de Corporate Excellence, el Think Tank, sobre reputació intangibles de les 20 principals companyies de l'IBEX o la presidència del Fòrum de Debat Barcelona Tribuna. És membre de la Junta Directiva de la Societat Econòmica Barcelonesa d'Amics del País i de diverses organitzacions alhora que un enamorat de la família. En Jaume forma part d'aquell grup de directius que tenim mala consciència de no haver estat prou pels fills. Les seves filles són motiu de conversa quan es té distès i et té prou confiança. Recordo una trobada en fer-se càrrec de la comunicació de Repsol, descrivint com havia explicat el grup, a l'equip amb el que treballaria, que ell no era allà per perdre temps, anant a tots els events als que el podien convidar, imagineu-vos. La seva determinació era fer-se present només on aportés valor. Coneixent-lo, el suggerent títol de la conferència i aquesta afirmació referida a l'aportació de valor ens garanteixen una intervenció i un posterior debat segur que de molt alt interès. Moltes gràcies. Bona tarda. Moltes gràcies, Josep Oriol, per la presentació. Com veus, no em vaig equivocar a l'hora d'escollir la persona que m'havia de presentar. Molt benvinguts a tots. Antoni Millet, rector, director general, companys i amics del grup La Caixa, que també heu vingut aquí. Intentaré, durant 20-25 minuts, reflexionar amb vosaltres d'una sèrie de temes que crec que ens poden compartir la inquietud tots els que, estem aquí, que segons m'han explicat sou la majoria representants d'entitats socials, cíviques i gent doncs, dedicada una mica més aviat al tercer sector. Veureu que les meves paraules no seran estrictament de temes d'obra social, però sí de l'entorn i del context de la societat que estem vivint tots i de com veig jo que s'està transformant d'una manera que de vegades passa desapercebuda. Almenys per alguns, per qui no hauria de passar desapercebuda. Qui va ser director del Servei d'Estudis del Banc Mundial, Branko Milanović, va escriure fa molt pocs dies en un article on comparava el món que estem vivint, amb la roda de fira que hi ha al Parc Prater de Viena. I amb aquella roda de fira ell deia que el motor que la movia era el liberalisme i la roda era el món. Al principi, explica en aquest article, els passatgers asseguts còmodament a les cabines riuen i gaudeixen del moviment, però a partir d'un cert moment sembla com si algú s'hagués colat a la sala de màquines, hagués premut el botó de supervelocitat i hagués marxat, després de tancar la porta i endur-se la clau.
Milanovic diu que estem en una roda que ja ningú controla ni pot parar i que cada vegada gira més de pressa. Només ens queda preguntar-nos, diu ell, quan i com serà l'accident. Fa uns mesos, l'emprenedor nord-americà Elon Musk donava una entrevista a la cadena de televisió nord-americà de CNN. I el futur que dibuixava era força diferent. Musk, que segur que molts de vosaltres el coneixeu, va fundar l'empresa de pagaments PayPal i que avui fa cotxes elèctrics amb molt d'èxit, envia coets a l'espai i fabrica panells solars, proposava una visió que voreja l'utopia. Segons deia, en unes poques dècades podrem fundar una colònia estable a Mart. Deixarem de dependre dels combustibles fòssils i els robots reemplaçaran els éssers humans. Hi haurà tanta riquesa que en alguns països els ciutadans rebran tots una renda bàsica universal. I treballar o no treballar serà una decisió personal, motivada només per la vocació i no per la necessitat. Amb quina d'aquestes dues visions ens hauríem de quedar? Amb la fosca i tremenguista del Milanovic o amb la lluminosa i utòpica del Musk? Probablement en cap de les dues. El caràcter contradictori de les dues previsions no ens hauria de fer impedir veure que comparteixen alguna cosa. Totes dues visions ens situen en una cruïlla històrica, en la qual qualsevol cosa pot passar. Com recordava Josep Oriol fa un moment, he titulat aquesta conferència "Que visqueu temps interessants, amenaces i incerteses en una època estranya". Que visqueu temps interessants. Potser ja coneixeu aquesta expressió i sabeu que és una maledicció xinesa, tot i que a la Xina mai han sentit parlar d'això. Se'n diu així, però és de fet una expressió genuïnament britànica que utilitzen els anglesos amb aquella ironia i aquell humor tan característic anglès. La ironia de la frase ho deixa tot obert. Funciona igual de bé com a benedicció o com a maledicció. Jo no m'atreveixo a dir-vos si els temps que estem vivint avui són una cosa o una altra, però del que no tinc cap dubte és que certament són temps interessants, de vegades massa i tot. Un conjunt de factors fan que aquests temps siguin interessants. Tots ells suposen un desafiament. Posen aquests temps davant nostre una empresa d'extraordinària dificultat. El canvi climàtic, les grans migracions, els moviments de refugiats, l'emergència de moviments xenòfobs, les amenaces globals a la salut, la pròxima onada de robotització o les expectatives que s'obren amb els nous avenços en biologia i genètica són alguns d'aquests desafiaments. Alguns, n'hi ha molts altres. En aquesta estona que tenim per davant i que intentaré que no sigui més de 20-22 minuts, em proposo compartir amb vosaltres una reflexió sobre tres d'aquests reptes i acabar amb tres conclusions tocant de peus a terra. Tenim pel davant, com us deia, reptes globals, reptes d'escala planetària. La primera pregunta que vull fer en veu alta és si estem encarant aquests reptes amb la millor estratègia. Fa només 8 o 10 anys jo us hagués dit que sí. Hagués contestat afirmativament perquè fins la gran recessió que comença el 2008, els 50 anys precedents van significar probablement una època daurada amb la història de la humanitat. En tot aquest temps, insisteixo, just abans del 2008, el món es va fer petit i la nova riquesa generada es va repartir millor entre tots els països. Fins ara, els problemes globals s'havien atacat amb estratègies igualment globals. I com a conseqüència, centenars de milions de persones van sortir de la pobresa. Centenars de milions de nens van accedir a l'escola i centenars de milions de malalts van accedir a medicaments que fins ara no tenien accés i que els van salvar la vida. Per descomptat, avui hi ha pobresa, sempre hi ha hagut pobresa.
No vull negar els efectes de la crisi i, de fet, en parlaré més endavant. Però si mirem la globalització amb ulls neutrals, sense prejudicis i des de la distància, hem de concloure que la globalització ha portat prosperitat a tot el planeta i millores en la salut i en la qualitat de vida de les persones. No fa gaire, ho deia en un dels seus darrers discursos, el ja president Barack Obama. La nostra, va dir ell, la nostra és la millor època per haver nascut. No obstant això, per raons que els sociòlegs encara no entenen del tot, estan emergint avui a tot arreu moviments polítics i socials que reaccionen contra el present. Sobre això, aquest passat dilluns, fa 4 o 5 dies, l'Anna de Palacio, que va ser ministra d'Afers Exteriors a principis del 2000 amb el segon govern del PP, amb el govern Aznar, majoria absoluta, per tant, no estic parlant d'una persona d'esquerres, després deia en aquest article d'aquest dilluns, després d'uns anys en els quals s'ha intensificat la fragmentació de la Unió Europea, aquesta Unió Europea pot estar a punt de perdre els seus actius més valuosos, la pau, la tolerància, l'obertura i la unitat. Serem, conclou l'article, serem els europeus capaços d'unir-nos a temps per salvar aquests valors? El grup de recerca de Freedom House fa un seguiment de l'estat de llibertat a tot el món. Us recomano que us llegiu de tant en tant els seus informes, les seves conclusions. Segons les darreres dades que s'han publicat, no estem passant el millor moment. El 2016 va ser l'11è any consecutiu en què hi va haver més països que van perdre llibertats que no pas els països que van guanyar llibertats. El més preocupant és que aquesta davallada està tenint lloc en països on l'estat de dret semblava del tot assentat. En definitiva, i per tancar aquesta primera part, l'afebliment de la democràcia i de les llibertats individuals, juntament amb l'emergència de moviments xenòfobs i excloents, suposen una amenaça avui que no podem menystenir. Els desafiaments que ens esperen en els propers anys tenen una dimensió universal. Per tant, no és possible gestionar-los des d'una perspectiva local, d'interès propi. Són reptes globals i només es poden encarar amb estratègies igualment globals. Podem estar segurs que només amb més diàleg, amb més solidaritat i també amb més democràcia, podem fer front amb solvència en aquests reptes que ens esperen. El segon tema que m'agradaria parlar-vos és el futur del treball i, per extensió, el futur de l'economia i del paper que les institucions penso que han de fer per un país pròsper. Hi ha un episodi que ha marcat l'agenda recent de tots els governs, empreses i entitats socials del món occidental. Aquest episodi és la gran recessió que feia esment fa un moment i que ha tingut efectes dramàtics, com sabeu tots vosaltres, als països desenvolupats i en especial en els països del sud d'Europa. Els problemes que ha provocat la crisi han estat tan grans que hem hagut de posar tota la nostra atenció i tots els nostres esforços en les urgències i hem deixat a part la importància d'alguns assumptes que ara van emergint. És possible que aquesta focalització en les urgències ens hagi fet perdre de vista un canvi més estructural i, per tant, més perllongat en el temps. Aquest canvi té a veure amb l'acceleració del mercat i amb la transformació amb les relacions del treball. En aquest sentit, la crisi ha intensificat, insisteixo, ha intensificat un fenomen que possiblement va començar a forjar-se en els anys 90, quan estàvem en plena festa. Guy Standing és un professor d'economia de la Universitat Anglesa de Bath. Ell ha proposat un terme que es diu precarietat. Precariat, perdoneu, precariat. Precariat per què? Perquè ell
uneix dos conceptes molt importants. El concepte marxista de proletariat, val? El proletariat, amb la vida precària. Llavors ell parla de precariat. El nou terme del professor Standing es refereix a les persones que tenen feines inestables, que salten d'un treball a un altre i que van encadenant contractes temporals en períodes sense feina. Més de la meitat dels nous llocs de treball creats a la Unió Europea des del 2010, del 2010 a avui, més de la meitat són contractes temporals. Els treballadors temporals reben uns sous una mitjana de 20% inferiors en els seus parells amb contractes permanents. A Espanya, el 2016, per cada contracte fix se'n van signar 10 de temporals. En el 2015, els treballadors temporals i els que treballen a temps parcial sense voler-ho tenien taxes de risc de pobresa que vorejaven el 25%. 25. Això era ara, 2015. En el 2007, en ple boom econòmic, abans de la crisi, amb la taxa d'atur històrica a l'estat espanyol del 8%, la més baixa en els darrers 40 anys, gairebé un de cada 10 treballadors ja vivia amb risc de pobresa al nostre país. Un de cada 10 treballadors, no de gent a l'atur. La precarietat del treball, doncs, no és una cosa de la crisi. La gran recessió ha intensificat un corrent que ve de lluny. I això té efectes terribles, com sabeu molts de vosaltres, sobre el caràcter de les persones, sobre les seves expectatives. La manca de seguretat en el treball genera treballadors que s'adapten, a la força s'adapten, però l'adaptació pren formes que els economistes anomenen externalitats. Les persones s'adapten, com dèiem, a una situació econòmica incerta, però ho fan renunciant a formar una família, deixant de tenir fills, rebaixant el nivell de compromís amb l'empresa o fent un ús intensiu dels serveis de la salut, perquè no oblidem que la inseguretat en el treball té efectes evidents sobre la salut. Tot plegat, el que genera aquest corrent subterrani és la percepció que els nostres fills, per primera vegada després de moltes i moltes dècades, jo diria que per primera vegada ben bé en un segle, és possible que els nostres fills visquin pitjor que el que hem viscut nosaltres. I tenim davant de tot això, tenim la falsa impressió que els mecanismes del mercat i de la globalització escapen al nostre control i que de vegades ens deixem endur per una fatalitat contra la qual pensem que no hi podem fer res. L'economista americà Deiron Acemoglu, un americà d'origen grec, parla del capitalisme inclusiu i explica l'èxit o el fracàs d'una societat a partir de la fortalesa i del caràcter inclusiu de les seves institucions polítiques. Al començament d'un llibre molt recomanable, titulat Per què els països fracassen, l'autor posa com a exemple una ciutat que es diu Nogales. Aquesta ciutat, Nogales, està just enmig de la frontera que ara s'ha anat fent progressivament més famosa entre Mèxic i Estats Units. Està tan al mig que hi ha un mur. Ja hi ha un mur, avui. Hi ha un mur perquè la ciutat està entre els dos països, entre Mèxic i Estats Units. La meitat de la ciutat de Nogales està a Mèxic, l'altra meitat està als Estats Units. A la banda americana, els ingressos mitjos d'una llar ronden els 30.000 dòlars l'any. A la banda mexicana, les famílies ingressen una tercera part, 10.000. Al nord, la família dels adults tenen com a mínim estudis secundaris. Al sud, la majoria dels adults amb prou feines tenen estudis primaris i la majoria d'adolescents abandonen l'escola. El cas de Nogales demostra que la sort d'un país no depèn tant de recursos energètics o en general primaris del país, ni de la situació geogràfica, ni del clima. Depèn de la fortalesa de les seves institucions. Allà on les institucions polítiques asseguren el pluralisme i la diversitat,
allà on estimulen la creativitat i la igualtat d'oportunitats, allà on garanteixen la justícia, la democràcia i la manca de corrupció, els països generen riquesa per si mateixos i també els instruments per poder repartir aquesta riquesa. Acabo aquesta segona part referint-me, si em permeteu, a uns versos de l'Espriu. En el poema Assaig del Càntic en el Temple, el poeta evoca el nord, molts ho recordareu. La gent del nord, escriu Espriu, és gent neta i noble, culta i rica, lliure, desvetllada i feliç. En canvi, la pàtria del poeta, que estima amb un dolor desesperat, és pobra, bruta, trista i dissortada. El fatalisme de l'Espriu no ens hauria de fer llançar la tovallola. Els escandinaus no són ni més gestos, ni més treballadors, ni més innovadors. Simplement tenen, probablement, unes institucions més fortes que es permeten canalitzar el potencial del ciutadà cap al bé comú en compte de cap a altres interessos i d'això, al cap i a la fi, d'això se'n diu fer política. El tercer i últim punt que voldria ocupar-me, abans de les darreres conclusions, és de la intel·ligència artificial i la robòtica. I què podem esperar en els propers anys? No tinc cap dubte de que el desafiament més important, el més important que haurà d'encarar el món en l'àmbit econòmic i laboral, té a veure amb l'automatització del treball. David Autor és un dels economistes que ha estudiat més a fons les implicacions de l'automatització en el mercat laboral. Autor fa una graella de quatre creuaments segons el tipus de treball. Distingeix en aquests creuaments entre treballs manuals o treballs cognitius i entre treballs rutinaris i treballs no rutinaris. I a cada creuament li assigna una probabilitat de ser amortitzat en el mig termini per les màquines. Els treballs rutinaris, siguin cognitius o siguin manuals, tenen el risc més alt de desaparèixer en 10-12 anys. En els treballs cognitius no rutinaris, com ara les vendes o la recerca, hi ha complementarietats entre l'automatització i el treball, però probablement els millors continuaran tenint feina. Finalment, en els treballs manuals no rutinaris, com és la cura de nens, la cura de gent gran, els serveis de neteja, etc., allà l'automatització no té res a fer. La quarta revolució, que ja ha començat, està alimentada per la combinació de la intel·ligència artificial i de la robòtica. Cada revolució industrial, en qualsevol cas, provoca que una colla de persones siguin expulsades del mercat de treball. Així ha passat històricament. La tecnologia i l'automatització tenen un primer impacte negatiu sobre l'ocupació, sobre l'automatització. Per què? Doncs perquè amortitzen llocs de feina, és evident. Però històricament, fins ara, amb la primera, amb la segona, amb la tercera revolució industrial, les màquines sempre han incrementat la productivitat, la productivitat ha fet incrementar la riquesa, i la qual cosa, al seu torn, ha acabat generant nous llocs de treball. Feines com la de psiquiatre, entrenador, monitor de colònies, educador social, no existien fa 100 anys. La nova revolució tecnològica obrirà amb tota seguretat possibilitats d'ocupació avui insospitades. Però és molt probable que el camí no sigui un camí de roses. Un risc evident que alguns experts ja assenyalen és el del buidament de la classe mitjana. La classe mitjana s'està buidant. Aquest fenomen ha començat a fer palès en algunes economies avançades i està prenent la forma d'una increïble desigualtat. Els efectes que això pot tenir sobre la cohesió social i sobre la democràcia real són imprevisibles. Però
és possible que aquest efecte sigui transitori, que com fins ara l'automatització obri novament oportunitats inesperades i generi riquesa addicional. Per tant, una vegada més, la resposta serà política. I la major o menor fortalesa i inclusivitat de les institucions farà decantar la balança cap al progrés o cap al retrocés. He fet fins ara una panoràmica dels desafiaments que podem esperar pels temps que venen. Vull acabar, com us deia, a modo de conclusió, aterrant tres idees de caràcter més pràctic. En primer lloc, vull recordar que les institucions socials ens les donem nosaltres mateixos. No hi ha forces de la naturalesa que determinin unilateralment i necessàriament el destí dels pobles, de les comunitats i dels països. Ni la història, ni la naturalesa, ni la cultura fan que el mercat no es pugui corregir o que les societats hagin de ser desiguals. La pobresa no està escrita amb lletres de foc en el destí de les societats. Si els països del sud són més pobres, és senzillament perquè potser les nostres institucions són pitjors. És cert que hi ha unes inèrcies històriques que empenyen amb força. Si les institucions ineficients es mantenen, és perquè deuen beneficiar a algú. I per això és tan difícil canviar-les. Però les millors institucions són sempre les que beneficien a més persones. Les institucions ineficients es corregeixen tant des de l'esfera pública com des de l'esfera privada. També depèn dels ciutadans. Tant combatent la corrupció i assegurant una justícia independent, com també pagant els nostres impostos i no tolerant fraus, ni petits ni grans. Els comportaments dels ciutadans, en definitiva, quan ve un maniac que fins a una obra a casa, quan hem d'anar a una botiga a comprar, els comportaments quotidians dels ciutadans reforcen o debiliten les institucions i fan al capdavall que el nostre país sigui més fàcil o més difícil de crear riquesa i de repartir-la amb justícia. En segon lloc, voldria parlar de les entitats socials. És possible, és fins i tot probable, que alguns de vosaltres hagueu vist una campanya de la Fundació La Caixa que porta el lema de Els imprescindibles. Aquest lema està inspirat en una obra de teatre de Bertolt Brecht i en concret en uns versos que diuen així: aquells que són febles mai lluiten, els que són una mica forts lluiten una hora, els que són molt forts poden lluitar uns quants anys, però els més forts de tots lluiten tota la vida. Ells són els imprescindibles. La campanya i el lema és el nostre homenatge a totes les entitats socials que formen el tercer sector de la nostra societat. La feina que heu fet, la feina que han fet, té un valor incalculable i sense les entitats socials la crisi hagués estat encara molt més dura de pair. Però si les fundacions i les entitats socials volem seguir sent imprescindibles, hem de posar-nos a l'alçada dels temps i dels desafiaments que ens esperen. L'acció social no pot fer-se d'esquenes a la nova realitat científica i tecnològica. Això significa incorporar cada vegada més professionalitat en el nostre voluntariat, en el nostre equip. Els voluntaris està molt bé, però hem de professionalitzar la gestió. Voluntari ve de voluntat, i està molt bé la voluntat, hi ha voluntarisme, però hem de professionalitzar la gestió. Sobretot, més ciència, més rigor amb la gestió. Hem de fer una pausa abans de posar en marxa cada nova intervenció, perquè de vegades volem arribar a tot, i a tot no es pot arribar. Mai tenim mitjans i gent suficient per arribar a tot. Hem de pensar bé qualsevol nova intervenció, estudiar què s'ha fet abans, si hi ha algú que ho està fent ja i amb quins resultats s'ha fet fins ara.
l'acció social no hauria de funcionar mai a base d'intuïcions o a base d'ocurrències. No n'hi ha prou amb la bona voluntat, no n'hi ha prou amb l'esforç. Fa falta una aproximació cada vegada més tècnica a la resolució dels problemes. El sistema penitenciari nord-americà va posar en marxa als anys 70 un programa en què joves adolescents en situació de risc visitaven presons. Els reclusos amb les condemnes més altes tenien una reunió amb els joves i es feien veure com de miserable era la vida en captivitat. Els joves eren testimonis en primera persona de la dificultat de la vida a la presó i del que ells podien esperar si delinquien. 10 anys més tard, de posar en marxa aquesta iniciativa, un professor d'una universitat se li va ocórrer avaluar els efectes amb un grup de control de característiques equivalents al grup de joves que participaven al programa, agafant, com sempre es fa amb les avaluacions, un grup que va participar en el programa i un grup aleatori dels mateixos barris marginals. Els resultats no podien ser pitjors. Els joves participants en aquest programa que visitaven a les presons cometien més delictes que els altres. Per ells, en aquests ambients en els que ells vivien cada dia, aquelles persones que veien a les presons vivint en aquell ambient i suportant el que suportaven i tirant endavant com tiraven endavant, eren una mena d'herois. Per tant, és irrenunciable que les entitats socials comencem a avaluar l'impacte real dels nostres programes. I això significa col·laborar amb les universitats i amb els centres de recerca perquè ens donin la seguretat de que allò que fem és eficient. I sobretot hem de començar a contemplar la possibilitat de que els nostres programes potser no funcionin. Només d'aquesta manera podrem tenir un tercer sector fort, competitiu i eficient. I en tercer lloc hem d'innovar. No podem fer filantropia o acció social com la feien els nostres predecessors. De la mateixa manera que la societat progressa amb innovació i creativitat, per què les entitats socials no han de fer-ho? Les entitats que tenen cura de les persones més desfavorides hauríem de fer el mateix i ser igual d'exigents i aplicant els mateixos criteris, perquè probablement la nostra feina és igual o més important. Hem d'innovar perquè la innovació ens ajuda a estar preparats per un món canviant. I hem d'innovar perquè encara que els problemes provocats pel progrés i pel desenvolupament puguin ser els mateixos, les solucions avui, amb tota seguretat, seran diferents. Al nostre país no podem presumir de distingir-nos pel nostre caràcter innovador. En l'àmbit de la filantropia i del tercer sector en general, la creativitat tampoc ha estat un valor que tradicionalment hagi estat entre els més importants. Posem molta feina, i posem molt d'esforç, i posem moltes hores, però fins ara la innovació i la creativitat no ha estat, diguem-ne, el motor que ha mogut la majoria d'activitats. El que està en joc és molt seriós i no ens podem permetre ser complaents. La innovació és l'antídot més eficaç contra la complaença. Sé que per aconseguir tot això que acabem de comentar, hem de tenir en compte i hem de tenir el suport necessari i la complicitat de les administracions públiques, en especial quan es tracta de totes aquelles entitats del tercer sector que presten els seus serveis per comptes de l'Estat. Però això no ens eximeix de ser exigents amb nosaltres mateixos, ni d'assumir les responsabilitats que ens corresponen. Tenim al davant desafiaments enormes i això fa que els temps que ens esperin siguin, podeu estar-ne ben segurs, temps interessants. Que visqueu temps interessants, això és el que deia jo al començament, i de nosaltres depèn que aquesta expressió acabi sent una benedicció o una maledicció. Gràcies.
Bé, ara és el seu torn. Disposem d'una mitja hora pel debat. Tres precs tradicionals. Un, si interveniu i podeu identificar des de l'entitat en què interveniu, us ho agrairem. Dos, que l'exposició de les preguntes sigui el més breu possible. I tres, que el tràmit ja sabeu que consisteix en aixecar el braç d'una manera visible des d'aquesta taula. Bona tarda, Jaume. Ramon Guàrdia, expresident de la Fundació Pere Tarrés, entre altres petites coses. Tu has sigut sempre una persona que ha treballat en comunicació i, de fet, continues tenint una alta responsabilitat en comunicació, però ara dirigeixes una obra social. El tema, la pregunta que et vull proposar és: quin és el paper de la comunicació dins l'acció social que no sigui de demanar calés a la gent? I ho dic així col·loquialment perquè tu ja m'entens, no? Perquè a vegades les organitzacions pensen que la comunicació, oi, és un pecat i quasi l'han de fer perquè necessiten recursos i d'aquesta manera la gent els hi donarà. I potser és una caricatura, però quin és aquest paper? I una pregunta encadenada, molt ràpida, i acabo, és: l'altre dia llegia un paper d'uns professors de la Singularity University que feien la descripció no de la roda del Prater, sinó del progrés. Era molt llarg, no? No tindrem cotxes, no conduirem, crearem llocs de treball. I una sola línia deia algú que tu has dit: però amb aquest procés molta gent es quedarà exclosa. Quin és el paper de les obres socials, com la que tu dirigeixes, amb aquesta transició, no? Del salari per tothom, etc. Perquè hi haurà una transició entre molta gent patirà. Moltes gràcies. Gràcies, Ramon. Aviam, en primer lloc, jo cada cop, per raons òbvies, em dedico menys a la comunicació, encara que és veritat que coordino i intento marcar algunes línies generals, estratègiques, però no és el meu metier diari. El paper de la comunicació és molt important i no és de formació professional. És molt important a qualsevol àmbit de la vida, vull dir, qualsevol àmbit, des d'un àmbit personal, familiar, amb els fills, amb els pares, amb una empresa, i amb una entitat social, per suposat. Escolta'm, el que et digui que no, amb tots els respectes, no sap ben bé de què va. La comunicació és fonamental, la comunicació en el bon sentit. Vull dir, les coses, primer, has de fer-les ben fetes, però després has d'explicar-les, has de saber gestionar-les. I depèn de com les expliquis i les transmetis, doncs aquell tema doncs anirà bé o anirà malament. Vull dir, la negociació a qualsevol nivell requereix comunicació. Avui en dia, qualsevol aspecte de la vida empresarial, per suposat política. Una altra cosa és confondre i pensar que la comunicació és el més important de tot. Això seria un error. Insisteixo, primer s'ha de fer la feina, s'ha de fer ben feta i després explicar-la. Perquè al final tots tenim un client, tots. Els polítics, els actors, les empreses tenen clients i tenen accionistes, i les entitats socials també, perquè escolta, estem en un món que tot s'ha d'explicar, perquè tu al final tindràs que anar a demanar una subvenció o tindràs que anar a captar voluntariat, per tant has d'explicar el que fas. Vull dir, jo no hi crec, una posició autista en cap dels àmbits de la vida en societat. La societat, per definició, és comunicar. I el primer, jo crec que el primer que vam fer i el que ens diferencia en els éssers humans des que vam ser persones i vam evolucionar és el llenguatge, la comunicació. Per tant, és fonamental, i a les entitats socials ho ha de ser-ho també, sense confondre mai els temes. Fonamental, és essencial, però no hem de fer tot des d'un punt de vista de que la comunicació sigui l'única cosa important. Cada cosa al seu lloc, però és molt important comunicar i comunicar bé. En segon lloc, el tema que preguntaves de la quarta revolució industrial, haureu vist que la meva xerrada jo deixava l'interrogant obert i que cadascú pensi el que cregui oportú respecte a com afectarà això a l'ocupació real. Potser heu intuït els meus dubtes. I jo penso que per primera vegada serà molt difícil que es creïn llocs de treball alternatius.
amb la mateixa mesura en què es destruiran. Es crearan alguns de nous, però jo personalment tinc molts dubtes que generin amb la mateixa proporció que aquells que es destruiran. Per tant, haurem d'anar amb una acció a on les entitats socials, però no només les entitats socials, Ramon, perquè no n'hi haurà prou, s'haurà de fer una política important per acompanyar molta gent que es quedarà fora. No n'hi haurà prou amb una cosa que ara ens sembla molt aspiracional i encara no passa, que és aconseguir la igualtat d'oportunitats. Perquè malgrat tenir igualtat d'oportunitats, hi haurà molta més demanda que oferta de llocs de treball. Per tant, no n'hi haurà prou. Val? No vull no puc ni la sé avançar solucions, però pots estar segur que coses que potser avui es demanden i semblen utòpiques acabaran sent realitat. Per què? Perquè hi haurà molta gent sense feina, o això és el que jo crec personalment, insisteixo, amb aquesta revolució tan i tan gran que ve i que ja és realitat avui, i que quan un visita alguns centres de recerca, per suposat als Estats Units, però també a casa nostra, veu per on van les coses i com moltes i moltes feines podran ser substituïdes per màquines. Hola, Martí Puig, de l'agència EFE. Em volia preguntar si vostè creu que una de les solucions a aquest problema pot ser l'ingrés mínim vital o una renda mínima garantida, o si no li sembla una solució adequada. Merci. Jo penso que s'hauran, sens dubte, s'hauran de... Recordeu que he parlat d'institucions, no? Les institucions de qualsevol país del món, que són, per mi són definitives. Abans el Josep Oriol feia un esment, que és veritat, i em coneix bastant i ho sap, que jo m'agrada parlar de la meva família, de les meves filles. Bé, escolta, les meves filles sempre els he inculcat una mica la importància de la política. Saps? Perquè saps que amb alguna generació, tu pel que veig, estàs més a prop de les meves filles que de mi, però és habitual dir, va, a mi la política no m'interessa. La política, això és polític. Escolta, la política és fonamental. La política, una o altra, vull dir, escolta, la política no és igual una que una altra, per tant, és molt important. Llavors, no m'escapo de la pregunta, però vull dir, depèn de com s'abordi aquest tema des de part de les institucions, en el sentit ampli de la paraula, val? També polítiques. Per què? Doncs hi ha moltes solucions possibles, però si em pregunteu, veus un futur a on els ajuts públics, val? Digue-li subsidis, digue-li pensions, els ajuts públics aniran a menys o aniran a més, en la meva opinió aniran a més, hauran d'anar a més, perquè hi haurà gent que probablement no podrà seguir, i tindrem l'obligació moral i política d'acompanyar-los, perquè una vegada has proporcionat la igualtat d'oportunitats, després l'esforç i el mèrit no ho soluciona tot, i d'això hi ha molts exemples. Per tant, no acaba aquí la feina, sinó que també s'ha d'estar molt a sobre per veure com anirà. Per tant, s'anirà veient, però estic convençut que més que mai la gestió de les administracions serà molt important amb els anys que venen. Poso dret, si no, no em veuràs. Amb el tema del suport de l'estructura, diríem, política, no creus que les entitats socials estem massa pendents sovint de la subvenció, de l'ajuda, i no pendents de jugar un paper més polític en una societat, entenent que és l'única opció el reforçament de les estructures, diríem, estatals, socials, autonòmiques, el que siguin les estructures que ens donin possibilitat a tots? Les entitats socials no pequem excessivament de buscar la subvenció i de no fer un treball de treball en favor d'aquesta estructura d'estat, diríem? Jo penso que la vida cadascú ha de fer el que li toca fer. Saps? No, jo soc molt partidari de no barrejar papers. I de no... Jo, en general, penso que les entitats socials aquí, en general a Espanya, però molt particularment a Catalunya, crec que estan fent un paper capdalt, molt important, i abans ho he dit i ho torno a repetir, sense elles
sense vosaltres la crisi hauria sigut molt més severa, molt més dura. Jo penso que el paper de les entitats socials, per definició, sempre serà esperar algun ajut, que l'has de mereixer. Ja? També ho he dit, ja has de treballar, ja has de fer-ho molt ben fet i poder demostrar doncs que tu mereixes aquesta subvenció, aquest ajut. Però penso que la política l'hem de deixar pels polítics i que cadascú ha de tenir el seu paper. I escolta, al final hi ha prou de feina tenen les entitats socials, saps què vull dir? Jo penso que les universitats, els centres de recerca, les entitats socials han de fer cadascú el seu paper i els polítics han de fer el seu. I escolta'm, cada 4 anys, o darrerament cada menys, doncs hi ha eleccions, amb la qual tenim oportunitat doncs, d'anar escollint els representants. Per tant, jo, si la pregunta és si les entitats socials han de fer política, jo penso que no. Sincerament. Soy Gemma Castellano, Informativos Net. Apuesto, me ha parecido entender que ha puesto en manos de los gobiernos y de las instituciones la responsabilidad final de que las sociedades sean más ricas o menos ricas, más felices o menos felices. Me gustaría que nada en poco tiempo nos analizara cómo, a ver qué es lo que opina sobre el reciente gobierno de Estados Unidos de Donald Trump. Yo no he hablado de gobiernos, en primer lugar, he hablado de instituciones, porque los gobiernos pasan, las instituciones quedan. Y yo muy explícitamente he hablado de instituciones políticas y sociales y que he citado el ejemplo de un libro, pero podía haber citado otros ejemplos. Cuanto más fuertes son las instituciones, fuertes en el buen sentido de la palabra, no de fortaleza en sentido de menos democrático, sino todo lo contrario, fuertes en cuanto a más cercanas a la población, con más capacidad de hacer cosas en favor de los ciudadanos, cuanto más fuertes son las instituciones de un país, más posibilidades tienen los ciudadanos de prosperar. Y el ejemplo que he citado precisamente era en el sentido de que en Estados Unidos la parte de Nogales que pertenece a Estados Unidos hoy por hoy funciona mucho mejor que en México. Sobre gobiernos y situaciones coyunturales, como comprenderás, no me voy a pronunciar, porque no puedo hacerlo y menos en un acto público, pero no lo hago nunca. Por lo tanto, temas coyunturales y situaciones particulares no, pero sí que cuanto más abierta es una sociedad y más fuertes son sus instituciones políticas y sociales, sin ninguna duda, eso es el driver que permite el desarrollo y el progreso de esa sociedad, mucho más que si está en un clima determinado, en una situación geográfica determinada, si está en el norte o está en el sur. I volia compartir amb vostè una preocupació que m'agradaria saber el seu punt de vista, perquè jo estic preocupat, o estem alguns preocupats del tercer sector social de base, sobre tenim persones, comunitats, grups, que estan en una clara desigualtat. I hi ha experts que diuen que societats que tenen exclosos són societats malaltes. I a curt termini és veritat que ve la revolució, una revolució potent que afectarà com generem llocs de feina, però a curt termini, senyor Giró, és a dir, com fem perquè les desigualtats no siguin cada cop més grans? Perquè hi ha gent des de l'àmbit educatiu, és a dir, hi ha dificultats clares perquè molts joves puguin accedir a un màster, hi ha dificultats clares perquè gent tingui una vivenda digna, i a curt termini em preocupa perquè la revolució vindrà, però mentrestant entitats de base tenim clares dificultats per garantir l'igualtat, aquesta desitjada igualtat d'oportunitats que vostè comentava. Gràcies. Aviam, com hauràs vist, he dit sutilment que encara no havíem arribat amb la situació d'igualtat d'oportunitats, amb la meva opinió encara no hem arribat aquí, però que el dia que hi arribem encara quedarà feina per fer. Perquè encara que donguis les mateixes igualtats d'oportunitat, en quant a que imagina't una situació idíl·lica, que tothom pugui accedir gratuïtament a acabar tota l'etapa escolar obligatòria, les universitats, la salut pública, però escolta, després hi ha molts elements que són d'una loteria prenatal. Depèn d'on neixes, si el teu pare tens la sort
i és una sort que jo vaig tenir, de que des de molt petit t'inculca que has de treballar, que t'has d'esforçar, que tens que sacrificar tot per anar endavant, que, escolta'm, o no, o tens una, tens, que això no depèn de tu, no és mèrit teu, saps què vull dir? Això et ve donat. Potser que tinguis uns pares en una situació doncs, molt més difícil, com hi ha tants i tants i tants casos avui a la ciutat de Barcelona, no? I a tot arreu. Doncs el pare no hi és, la mare treballa tot el dia, estàs en un barri que no tens accés a l'escola, etc etc. Per tant, escolta'm, la desigualtat, primer, la igualtat d'oportunitats hem d'aspirar-hi i hem de treballar-hi perquè hi sigui plenament i, quan, i a més de tenir-la, ajudar a gent que a més no té accés amb aquesta igualtat d'oportunitats per altres elements. Segon, la situació que vivim ara l'has resumida molt bé, estic d'acord, només vull recordar que estem en un moment tot just acabant el que he dit abans com a gran recessió. Recorda't que ja no hi parlem ni de crisi. Vull dir, en termes objectius estadístics podem dir que ha estat la gran recessió la que hem tingut del 2008-2009 fins ara mateix. Llavors, què vol dir això? Això vol dir que ha hagut una crisi molt, molt impactant en el qual totes les coses han passat a tenir la meitat del seu valor. La meitat. La casa dels teus pares, la meva casa, el local que hi ha aquí al costat, tot ha passat a valdre la meitat. Val? Ja, no. Què és quan una cosa val la meitat? Que ningú t'ho compra per menys. Hi havia un moment, recorda, que tothom creia, vinga va, que el pis d'aquí 3 anys valdrà més, me compro, m'hipoteco. Si anaves a un banc, si el banc no et donava la hipoteca, ara tothom culpa els bancs. Ja ho sé que tothom culpa ara els bancs, però quan anaves a un banc i li deies que volies una hipoteca tot, amb tota la il·lusió, perquè el teu cunyat també ho havia fet, si tu no li donaves la hipoteca i li explicaves que no arribava, tu saps què passava, no? Creus que no es comprava el pis o anava a l'oficina del costat? Vull dir, hi havia una cosa generalitzada, insisteixo, de que tothom creia que això no s'acabava mai. De cop es va acabar. Les coses, insisteixo, van passar a valer la meitat del seu valor. La feina, com que tot valia menys diners, el valor havia baixat, tot, el valor en bolsa, els valors immobiliaris, tot, la meitat. Les feines van començar a perdre's. La família perdia un o els dos treballs que, amb els quals pagava els deutes. Al no pagar els deutes hi havia problemes també, perquè clar, tenies deutes, tu no sé altres bancs, t'asseguro que la Caixa, i aquí tenim avui amb nosaltres el director territorial a Catalunya, fèiem milers i milers d'operacions per refinanciar i allargar-ho tot. Però la situació, no vull allargar amb això, però és, va ser exactament d'un crac enorme. Recordeu que a nivell financer vam passar de 55 entitats financeres a 14, perquè de cop tot va caure el valor. Llavors, què vull dir amb això? Que les administracions públiques, val? La gent, igual que els bancs, després dels bancs, tothom culpa també els governs. No? Els governs també van tenir un problema, i és que com que hi havia més atur, hi havia menys activitat econòmica, hi havia menys ingressos, recaudaves menys, perquè els diners, els diners de qualsevol govern del món no surten d'un calaix. Ah, mira, obriré i donaré més. No, surten dels impostos de la gent. Si la gent va malament, les empreses tanquen, hi ha menys cotització de l'IVA perquè la gent no compra, els governs ingressen menys. I si a més li passa, com no li ha passat a la Pere Tarrés, que abans li he preguntat a Josep Oriol, com estava el 2009? Sense deutes, collonut. Però el que el 2009 estava amb deutes, té tot el deute i de cop manca d'ingressos. Llavors això va fer el que tu has fet la fotografia, que és que les matrícules de les universitats no poden ser del tot gratuïtes, que
que els polítics tenen que intentar treure diners de coses que saben que no està del tot bé, però que segurament no tenen més remei, etc, etc. Llavors, això que tu et preocupa és la situació d'avui. Si tot va com hauria d'anar i el 2017 comença l'activitat econòmica a créixer, el 2016 ja va créixer, val? L'estat espanyol va créixer el seu PIB un 3.2, aquest 2017 diuen que pot créixer el 2.6-2.7, menys de PIB, però diuen que el consum intern pot ser important, pot ser més estimulant. Al final, si tota l'economia va bé, tothom recaudarà més impostos i aquestes situacions s'haurien de normalitzar. Val? L'altre que parlàvem, la quarta revolució industrial, això és un tema estructural i que ve per quedar-se. En canvi, els efectes de la crisi econòmica brutal que hem tingut, lògicament ha creat un blau. Saps? És com si et fan un cop a la cara, tu tens un cop a la cara i et fa molt mal. Però l'endemà et surt un blau. El blau aquest és tots els problemes socials que han hagut, que afecten a universitats, en els ambulatoris, en general a tot, a les prestacions socials públiques per manca de recursos. Tornem a les institucions. Les institucions fortes, netes, properes al ciutadà, transparents, plurals i sense corrupció, faran que quan l'economia vagi millorant tot això es torni a normalitzar. L'any passat vau crear un observatori social i he llegit en alguns dels seus documents, per exemple, l'impacte que té l'atur dels pares, no hi ha en l'educació, sinó fins i tot en la salut dels fills. I jo, amb el tema educació, tu has dibuixat un món imprevisible en què, diguem-ne, l'educació té un repte, perquè, esclar, fins ara es justificava transmetent coneixements ja adquirits. Què ha de fer l'educació per arribar a aquesta nova revolució amb la gent preparada i que no sigui exclosa? Mira, primer de tot, coincidireu amb mi que en els darrers 100 anys ha canviat tot. No? Avui precisament fa 115 anys, el 1902, d'una gravíssima vaga general, gravíssima pels seus efectes, aquí a Barcelona, que va generar 15 o 16 morts, 400 ferits greus, 500 detinguts, i que va ser la llavor que va permetre al cap d'un any i mig la creació de la Caixa, el 1904, per tot el malestar que hi havia i la quantitat de gent que no podia, no tenia res, i que quan es quedava sense feina, no perquè jubilava, sinó perquè la perdia, no tenia res de res, i una sèrie de pioners liderats pel Francesc Moragues, però de moltes entitats cíviques i socials, van crear la Caixa, que és la mateixa Caixa d'avui, la mateixa. Doncs bé, no m'estic defugint de la resposta. Fa 100, 115 anys, tu entraves a una aula i veies un mestre, avui ja pot ser una noia també, però en aquell moment era un home, allà amb una pissarra i una sèrie de nois asseguts prenent nota. Avui, malauradament, això encara és molt majoritari, molt generalitzat, i pot ser que hagi canviat tot a la vida. Els cotxes, els carrers, els avions, la nostra manera de viure, i no hagin canviat les aules, doncs en bona part encara estem ensenyant igual. Perdoneu. Una persona que puja i que està en una tarima i que explica una sèrie de coses i els altres escolten i prenen nota. Jo penso que això no pot anar per aquí. No pot anar per aquí de cap manera. L'educació ha de canviar. Quan jo era jove, naturalment que no, el meu pare no em tenia que dir, com jo li he de dir a la meva filla de 15 anys, deixa el mòbil, perquè no n'hi havia de mòbil. Segurament si jo l'hagués tingut, i amb la curiositat que jo ja tenia amb 14 o 15 anys, estaria tot el dia amb el mòbil, perquè no és, entre d'altres coses, perquè no és un mòbil. Tant de bo fos un mòbil. Si només servís per parlar, jo estaria molt més tranquil.
el de parlar per telèfon és el de menys avui en dia. Llavors, l'educació, el sistema d'ensenyament, Tomàs, sens dubte, ha de fer un... Hi ha molta gent que ja ho està treballant, hi ha gent que està preparant, però ha de donar un tomb complet. Bé, moltes gràcies. Agrair-vos a tots vosaltres haver acudit, diguem, a aquest debat i a la taula, i en particularment al ponent, doncs, que hagi fet aquestes reflexions per un cantó, diguem-ne, que poden provocar certa incomoditat sobre el concepte de filantropia, però al mateix temps són suggerents per pensar intel·lectualment en un canvi. Moltes gràcies.